Anem a començar aquest seminari de la Fundació com a recurs educatiu. Jo crec que tenim la sort avui de comptar amb tres persones que han fet de l'arqueologia un instrument fonamental de l'educació. Dos de les persones es guanyen la vida en aquest món. La tercera imparteix també docència als que al futur s'han dedicat al món de l'educació. Jo només volia agrair a tots vosaltres, a vosaltres incorporar aquest taller. Espero que el taller sigui, aquest seminari espero que sigui ric, no només per vosaltres, sinó també pel museu, perquè jo crec que és una de les potes coixes que té aquest projecte de la llengua. Jo espero que en uns anys parlarem sobretot perquè tenim una excusa fantàstica, i és que a finals de febrer, si els arqueòlegs de les Vilars volen i desitgen, que aquí també tenim amb ells, inaugurarem l'exposició de la fortalesa dels Vilars, i per tant jo crec que aquest serà un dels elements claus per iniciar aquest projecte. Per tant, jo us deixo amb les mans del doctor Santa Cana, la Pilar Sada, del Museu de l'Arqueologia de Tarragona, i la Naira Llom, que és el professor de la Comissió. Tant gràcies per ser aquí i gràcies per ser aquí. Moltes gràcies. Doncs d'alguna manera inaugurem aquest cicle de conferències que ja va començar el dissabte passat als Vilars d'Arbeca. Inaugurem avui així sentats en un lloc tancat. Aquest cicle de conferències dintre del seminari L'arqueologia com a recurs educatiu. Bueno, jo aquí suposo que estic aquí com a part de com la facultat d'educació de la Universitat de Lleida, però en realitat hauria d'estar també amb mi la doctora Natàlia Alonso, que veig que acaba d'arribar. Per què ho dic? Perquè en realitat nosaltres, des de la facultat d'Educació, en un moment determinat vam creure'ns això de que l'arqueologia és un recurs educatiu tan important i tan potent com per que els mestres, els futurs mestres, el coneguin. I vam començar, vam endegar ja fa 3 anys un projecte d'innovació educativa que li deien projecte d'arqueologia experimental i didàctica. Perquè d'alguna manera el que pensàvem era que els mestres han de saber, a l'hora d'anar més enllà de la història que s'ha ensenyat tradicionalment, de la història com a relat tancat, i que era necessari que toquessin, que trepitgessin, que entressin en contacte amb les fonts de la història. I llavors, aprofitant que la doctora Natàlia Alonso havia endegat un recercaixa precisament basat en això, i que havia començat precisament amb els nens d'ESO, amb nens i nenes d'ESO, a començar a treballar l'arqueologia de manera transdisciplinar, interdisciplinar a l'escola, amb els vincles amb totes les altres disciplines i treballant totes les competències que dins del currículum apareixen, doncs vam decidir implantar-ho també d'alguna manera a la Facultat d'Educació. I per tant els nostres alumnes d'educació primària treballen i coneixen també d'alguna manera molt important, coneixen molt de prop l'arqueologia com a recurs educatiu. I d'alguna manera creiem que és molt important que vosaltres, que ja esteu en actiu, que no heu tingut aquesta oportunitat potser d'entrar en contacte, els de secundària ho teniu més fàcil, però els de primària potser no ho tenim tan fàcil, perquè a primària, per començar, la història pràcticament queda fora del currículum. És molt anecdòtic el que es tracta de la història i de manera molt, falta molt l'aproximació autèntica com treballar aquesta història. I bé, doncs simplement jo, com que avui els protagonistes són la Pilar i el Joan, començaré perdoneu, però no és el meu millor dia pel que fa a veu, espero no quedar-me sense, i aleshores us els presento. En Joan Santa Cana és professor titular del Departament de Didàctica de les Ciències Socials de la Facultat de Formació del Professorat de la Universitat de Barcelona, i és llicenciat en l'Arqueologia i Història Antiga i doctor en Pedagogia.
Com a arqueòleg ha desenvolupat una llarga trajectòria amb més d'una dotzena d'excavacions, algunes com la Cova de la Guia, el Garrofet, el Vilarenc, el Barranc de Gafos, la Mussara, etc. I la, potser la més important seria, per mi, és a l'Horta Park, i per nosaltres, perquè també va ser, no només va ser un dels directors del jaciment, de l'excavació, sinó que també ha estat el director del projecte de restitució i reconstrucció experimental que ha donat lloc a el que avui coneixem com la Ciutadella Ibèrica de Calafell, que és l'únic jaciment arqueològic reconstruït de tota la península ibèrica. Com a didacta, la seva trajectòria va començar a finals dels anys 70 com a un dels impulsors del grup 13-16 de didàctica de la història en ensenyament secundari. En els darrers 20 anys s'ha dedicat al disseny i realització de projectes de museografia didàctica com a investigador principal del taller de projectes de la Fundació Bosch i Gimpera de la UB i ha dirigit diversos postgraus i màsters sobre museografia didàctica i interactiva, a més de donar classes al màster de gestió del patrimoni cultural de la UB. També en els darrers anys ha dirigit diversos projectes de recerca vinculats a la didàctica i la difusió del patrimoni i la telefonia mòbil i lidera el projecte Recercaixa, del qual el Museu de Lleida en forma part, que es titula Anàlisi de les fórmules d'exclusió educativa a les aules d'educació secundària obligatòria, models per a una educació inclusiva a partir del patrimoni cultural. És també membre de l'ICOM i ha engegat diversos projectes editorials, entre els que destaquen la revista Hermus Heritage and Museography i la col·lecció de manuals de museística, patrimoni i turisme cultural, totes dues amb l'Aliança d'Edicions Trea, que és una de les editorials més importants a nivell de museografia i de patrimoni. Per últim, cal destacar la seva prolífica obra científica i divulgativa, amb no sé si una 400, 500 títols, una barbaritat, entre la que podem destacar els llibres Museografia didàctica, Manual de museografia interactiva, L'arqueologia reconstructiva i el factor didàctico, Museologia crítica, Claves de la museografia didàctica, Ciudad Educadora y Patrimonio, Cookbook of Heritage, Manual de Didáctica del Objeto en el Museo, LM Learning y la Educación Patrimonial, Educación y Tecnología Digital y Patrimonio Cultural para una Educación Inclusiva, entre d'altres. Jo crec que potser després presento a la Pilar, perquè així ja pot començar el doctor Santacana a fer la seva intervenció. Vols dir? Sí. Si no quedaràs de fer. Quina mena d'arqueologia volem ensenyar? Com que el tema és aquest, eh? Aleshores, en una introducció, jo crec que ens hem de plantejar primer què podem ensenyar, eh? Quina mena d'arqueologia podem ensenyar. Jo crec que quan un es planteja que ha d'ensenyar qualsevol cosa, no? Sóc jo, eh? Quan es planteja que ha d'ensenyar alguna cosa, ja hi ha una pregunta que va al costat, no? Que és, hem d'ensenyar en funció de les necessitats de la gent? Jo necessito que m'ensenyeu com fer una declaració de renda, perquè l'haig de fer cada any i em surt malament, no? Com que tinc necessitat, encara que m'ho expliqueu malament, a mi això m'interessa saber-ho, no? O sigui, nosaltres aprenem sobretot sobre les necessitats, i els que aquí sou majoria que de prop o de lluny us dediqueu a ensenyar, sabeu que quan un ensenya sobre una necessitat té la partida mig guanyada. I, clar, aleshores, si ara nosaltres hem de programar un currículum, imagineu que ens asseuen aquelles taules que es poses dels ministeris i hem de programar un currículum. Hi ha dues maneres de programar. Una és dir quina mena de ciutadans volguem que sortin, d'acord. Quan acabin, què volem que siguin. Però hi ha una altra, és dir, quines necessitats tenen els nostres alumnes, no? Els adolescents tenen necessitats, no? I tenen capacitats. Hi ha coses que les poden fer i coses que no les poden fer, no? Aleshores, tenen necessitat de saber arqueologia? Ben segur que no. Tenen necessitat de saber història? Bé, aneu preguntant per aquí fora els que en saben i veureu que hi ha molta gent que viu feliç sense saber-ne.
aleshores, què podem dir quan diem hem d'ensenyar d'acord amb les necessitats i amb les capacitats? Aquesta és una pregunta primera que jo us llenço, perquè si estem d'acord que hem d'ensenyar d'acord amb necessitats, aleshores ens hem de replantejar el que podem ensenyar i l'arqueologia quin paper hi ha de fer i si això té sentit o no, perquè l'arqueologia pot ser com el domino, no? O com jugar escacs, una cosa molt distreta, molt divertida, que ho fem en els moments d'oci i ja està. I no tenim per què donar-hi més transcendència. Per tant, aquesta seria la primera qüestió que us plantejo. Que si mirem les necessitats que tenen, com que m'han dit que la majoria dels que estem aquí hem treballat o treballem amb adolescents o preadolescents, em focalitzaré la curta intervenció en aquest grup, no? Penso que podríem fer també amb infants més petits, però bé, a partir dels 13, 12, 13, 14 anys, seria la data a la que jo ara em dirigiré, no? Que necessitat de saber que Aníbal va passar els Alps amb elefants, no n'hi ha cap que la tingui en aquesta edat. Ara tenen altres necessitats. Tenen necessitat de formular-se, o sigui, com són? Tot, o sigui, aquest perfil de l'adolescent que tot ho troba, que res li agrada, que tot li fan malament, que son pare és un tonto, que sa mare, en fi, que el mestre, per suposat, o la mestra, és el pitjor que corre sobre la terra. Aquesta mena de hipercrítica que apliquen sobre els adults, què tradueix? Bé, no tradueix que siguin sàdics, tradueix que tenen necessitat de formular el pensament crític, perquè s'està formant el pensament crític, i com que se'ls està formant, l'han de desenvolupar i l'han d'aplicar sobre alguna cosa. I com que no el poden aplicar sobre el profe de mates, perquè el punyetero sempre té raó, escriu el que ell diu, surt, no? Llavors ho apliquen sobre el que poden, no? Sobre el que poden. I és aquest afany hipercrític que nosaltres els hi veiem i que és a vegades tan irritant, el que respon a una necessitat seva. Aleshores, i què més? I quines necessitats tenen més? Mireu, en aquesta època és quan els infants comencen a plantejar-se hipòtesis sobre les coses, sobre la vida, normal i corrent, no? I plantejar-se hipòtesis no és una cosa banal, i no és una cosa que s'aprèn de qualsevol manera. I ells tenen necessitat d'això. Aleshores, aquesta és una necessitat perquè també és una capacitat que està naixent, no? Aleshores, m'estic referint a aquest tipus de necessitats i a aquest tipus de capacitats. Podríem fer una llista molt llarga, no som psicòlegs i no és aquest el tema. Però sí plantejar-nos que hi ha unes necessitats psicològiques importants i quan nosaltres dissenyem els aprenentatges d'acord amb aquestes necessitats, els aprenentatges funcionen. Quan els dissenyem al marge d'aquestes necessitats, a vegades funcionen, a vegades no funcionen. I això en tenim tots una mica experiències, no? Per tant, una matèria serà útil sempre que respongui a una necessitat o una capacitat, o millor les dues coses, no? Ara, per nosaltres, si volem saber si és útil, hem de pensar sobretot en el mètode d'anàlisi de la disciplina. Aviam, jo he dit, necessitat de formular hipòtesis tenen, sí. Aleshores, l'arqueologia formula hipòtesis? O i tant? Què és l'arqueologia sense formular hipòtesis? No és una disciplina que pugui funcionar sense formular contínuament hipòtesis. I l'arqueologia necessita un aparell crític? I tant? Per tant, bé, si aquestes coses les té la disciplina aquesta disciplina és útil, estigui o no en els programes, això és igual.
Aquesta disciplina és útil. Per tant, clar, hem de repensar com funciona, hem de repensar quin és el mètode d'aquesta disciplina, perquè aleshores la transformarem en una eina eficaç. És evident que, per ser, que el mètode de l'arqueologia és, en el fons, és el mètode científic. Jo us posaré un exemple que és una autèntica tonteria, però per mi funciona. Si jo en una classe de adolescents els hi pregunto, els hi explico que les muntanyes, excepte els volcans, totes s'han format en mitjans aquosos, o rius, o en fi, embocadures de rius, o mars, etc etc. I tot seguit els hi pregunto les muntanyes de Montserrat com s'han format. Què em faran? Si faig aquesta pregunta, què em faran? Bueno, si surto de l'aula, buscaran ràpidament a Wikipedia i em contestaran. Si no surto de l'aula i no els hi deixo fer servir això, no ho podran fer. Però, en tot cas, ells buscaran la resposta ràpidament, prefabricada. Però jo puc, jo no sé com s'ha format, jo puc fer-los una cosa molt més eficaç, no? Que és dir, quants de vosaltres viviu en una zona o passeu cap de setmana en un lloc que hi hagi una platja? Doncs porteu-me 10 pedres. I quants esteu a prop d'un riu? Porteu-me 10 pedres i farem una muntanyeta de pedres de riu aquí la setmana que ve i una de mar aquí. Aleshores agafarem una pedra de mar i veurem que és plana. No? Perquè el mar, les pedres, en el fons no les fa rodar. Les fa rodar a la vora, a la costa. I per tant va fent això i les va fregant i les transforma en planes. En canvi el riu les fa voltar així. No? Per tant, les del mar són planes, les del riu són arrodonides. No? Si voleu saber Montserrat com s'ha fet, pugeu a dalt, perquè les pedres sempre, sempre, sempre baixen, mai pugen. Pugeu a dalt, agafeu 10 pedres, porteu-les. I llavors podrem començar a discutir, no? Aquesta tonteria, que no sé ben bé si és així, em permet il·lustrar el mètode. És a dir, lo important no és que sàpiguen les muntanyes de Montserrat si són de riu o de mar. Lo important és que sàpiguen el mètode. Que, parlant, o sigui, introduint un curs o una sèrie de xerrades sobre didàctica vinculada a l'arqueologia, és evident que el mètode per nosaltres és fonamental. Ho és per totes les disciplines, però aquesta sortosament, com que no estem obligats a ensenyar conceptes, podem ensenyar només mètode. Bueno, els passos són els que tots sabeu, no? I els podríem discutir, però ara quins passos fem? Plantegem un problema, formulem hipòtesis, cerquem testimonis, indicis, paral·lels, el que vulgueu. Hem de classificar, ordenar, completar. I després pot ser que menteixin aquestes fonts. Poden mentir de moltes maneres. Poden mentir conscientment, en cas d'alguns textos. Poden mentir inconscientment, per error. És a dir, jo al moment d'extreure-ho ho he fet malament. I per tant, com que ho he fet malament, el registre surt erroni i després els resultats són dubtosos o són falsos. No? I finalment, hem d'aprendre a interrogar el passat, perquè al passat no se li poden preguntar. No se li pot preguntar tot el passat, hi ha coses per les quals no tenim resposta. Aleshores, si nosaltres esbrinem el mètode, si això és el mètode d'anàlisi de l'arqueologia, i això són les necessitats i capacitats que tenen els nostres alumnes, si podem fer aquesta correspondència, si al llarg del curs podeu fer aquesta correspondència, això funcionarà. Si no, ja en parlarem. Per tant, ensenyar història, ensenyar arqueologia, es requereix fer aquesta correspondència. No m'hi vull entretenir gaire més, no? però sense mètode, l'arqueologia, les ciències naturals, la història, sense mètode es converteixen en mites. I aleshores el que fem és una altra cosa. No? Aleshores, ensenyant el mètode, en aquest cas de l'arqueologia,
Penseu que tot l'altre que puguem ensenyar, els vostres alumnes, els nostres alumnes ho poden trobar, i avui més aviat que mai, no? I només cal que vagin aquí, i aquí ho troben tot. Tenen una enorme enciclopèdia, tenen un atlas impressionant, està tot el món, està aquí dintre. Per tant, busquen i ho trobaran, no? Ja, a Wikipedia gairebé ho trobaran tot, però hi ha una cosa que no trobaran, que és el mètode. El mètode o els hi ensenyem nosaltres, o no en sabran mai. Per tant, si no ensenyem mètode, creem mites, en qualsevol disciplina, en arqueologia, en història, en el que vulgueu. Clar, i per això, jo crec que hi ha coses que no serveix per res aprendre-les. I si sempre ha estat així, ara encara és més evident que abans. Hi ha coses en el camp de les nostres disciplines que no serveix per res aprendre-les. No vull fer una llista de... Tot discutim, ja ho veurem, que n'hi ha un munt que no serveixen per res, i el que no serveix per res es tendeix a oblidar. Tot això que acabo de plantejar per mi em porta a recordar, i a recordar sobretot els docents, que l'escola sovint ha estat instrumentalitzada. Sovint ens han fet servir, gairebé sempre, els mestres, professors, a tots els nivells, des de l'escola tal fins a la universitat, ha estat instrumentalitzat. Perquè sota la fórmula d'interessos molt diversos, a vegades legítims, no? Però hi ha uns interessos que sempre se solen oblidar. És tot allò que, és a dir, que són les criatures. I penseu això, i veureu com moltes vegades, llegiu els currículums, ja no dic que escolteu dels debats als parlaments, perquè els parlaments no debaten res quan és ensenyament. Simplement piquen el botó. No sé si les comissions debaten res. Però la llista de coses que posen tot respon a necessitats, dieu-hi de l'Estat, dieu-hi de qui vulgueu. Però poques vegades veureu que responen a necessitats dels adolescents. I nosaltres hem de ser conscients. O sigui, perquè la nostra feina són ells. No, l'altre és secundari. Entro directament per l'arqueologia i amb això acabo la presentació. Jo diria que aquestes són les raons que a mi em funcionen. I n'hi deuen haver moltes més. En primer lloc, pel seu bagatge metodològic. No dic que sigui una disciplina que tingui més mètode que d'altres. El que passa és que el mètode en arqueologia es fa molt evident. I sobretot, com que es materialitza, és a dir, les coses es poden tocar, són coses concretes, moltes vegades. Això és molt útil per a nosaltres, perquè qualsevol mestre sap el valor que té de concret quan ha d'ensenyar. Per tant, aquest és el primer element. Es permet retrocedir fins a trobar l'ésser humà despullat d'ideologia i conflicte. Aviam, no vull dir... No se m'entengui malament. O sigui, nosaltres podem retrocedir tant, l'arqueologia ens permet retrocedir tant, que si jo retrocedeixo 50 anys, penseu un mestre, un professor que estudia o que ensenya a la frontera entre França i Alemanya, a l'Alsàcia. El seu pare, el seu avi, el seu besavi, el seu rebesavi, han canviat de nacionalitat cada generació. Eren alemanys, van ser francesos, després van tornar a ser alemanys, ja tornen a ser francesos. Aleshores, la història per ells és una mena d'arma utilitzada pels dos territoris, i cada vegada quan han canviat de mans, l'escola ha canviat dues coses, la llengua i els mapes d'història. És molt curiós veure això. No, només ha canviat, això l'altre no ha canviat. La llengua, els alemanys ensenyen l'alemany, els francesos ensenyen francès. I quan el Kaiser va posar la pota sobre l'Alsàcia, l'escola va ser Alemanya. I els mapes van desaparèixer, i van sortir uns altres mapes i una altra història. Per tant, la història es pot fer servir com a arma, però quan nosaltres retrocedim a les societats més primitives, és el que més ens iguala. És difícil fer-ho servir com a arma nacional. Per això moltes vegades en les històries nacionals, aquesta part,
fins i tot s'adivina, perquè clar, no serveix, o serveix poc, no vull dir que no serveixi, serveix poc. El tercer argument és perquè té un alt potencial d'oci intel·ligent, és a dir, té un potencial d'oci, és evident, però és un oci diferent, i aquest potencial no l'hem de menys tenir. Perquè l'arqueologia ens ajuda a construir la història dels pobles sense història. Quan dic poble no m'estic referint només a l'Àfrica, m'estic referint a pobles dins del nostre mateix territori. Nosaltres tenim pobles sense història i l'arqueologia ens ajuda perquè la història escrita sempre té aquesta limitació de que qui l'escriu. L'arqueologia... jo recordo una als Estats Units, a Williamsburg, estaven fent una excavació i eren uns arqueòlegs que eren porto-riquenys, bueno, parlaven espanyol, i sobretot eren gent de Codó, i estaven excavant, no? I jo, que això fa bastants anys, jo no entenia l'interès que tenia excavar en una ciutat de finals del segle XVIII, per mi tot això semblava una tonteria llavors, no? I ho vaig preguntar per què ho feien, què esperaven trobar allà, no? I em van dir, diu, és que hem trobat uns vàters. I? I? No, que estaven ben fets els vàters. I llavors un diu, és que ens han fet creure que els esclaus no tenien dignitat. I aleshores no feien servir lavabos i vàters, diu, i els amos de la casa no ens n'hi van fer, però ells se'n van fer uns, veus? És a dir, clar, em va xocar, jo havia estudiat arqueologia i tal, i no m'havia pensat mai això en els anys 70 i pico, no? Després ens col·loca les fronteres del coneixement. Això és molt important. L'arqueologia sempre et col·loca a les fronteres del coneixement científic, perquè tu vas avançant les hipòtesis i arriba un moment en què si dones un pas més, et situes fora. Dius, això ja no ho puc avalar amb la meva excavació, això ja no ho puc avalar. L'altre dia amb l'Emili discutíem si hi havia merdets o no els vilars, no? Donem un pas, pum. Ja no ho puc avalar, no n'he trobat cap de merdet, no? Et situen al límit. Ara, llavors, si jo no passo, si no passo aquest límit, si no el traspasso, el coneixement no avançarà mai. I si el traspasso, corro el risc de fer ridícul. L'arqueologia et situa en els límits del coneixement i crec que això és molt important. És més important pels adolescents del que sembla, posar-los en el límit del coneixement, no? O sigui, saber que, bé, si traspasses aquest pas, si dones aquest pas, has perdut la seguretat. Ara, això és una interpretació lògica del que estàs fent, sí, però has perdut la seguretat. I, finalment, és un estímul de la imaginació. No he dit que una de les necessitats importants és imaginar, però quan et fas vell, imagines menys que quan ets jove. O sigui, en aquesta etapa la imaginació és molt important. I aleshores, conrear aquesta imaginació, disciplinar de saber fins a quin punt el que estàs imaginant és una cosa factible, possible, demostrable, o no. Tot això serien els elements. Per mi aquests són els valors que té. I crec que... fermament, que en arqueologia tot això es pot ensenyar, tant si està com si no està en els programes, perquè això, en definitiva, és absolutament indiferent, els programes. És a dir, nosaltres hem d'ensenyar, entenc jo, d'acord amb necessitats, d'acord amb capacitats. Això serveix, això és eficaç. Doncs és el que hem de fer servir. Os presento a la Pilar Sada, que és conservadora i responsable de l'àrea de difusió, educació i exposició del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, on hi treballa des del 1986, tot i que la seva vinculació amb el món dels museus es remunta molt més enrere, ja que, sent encara estudiant de Geografia i Història, ja va començar a treballar, a col·laborar al Museu Municipal de Badalona, també de la mateixa època. Va ser membre de l'Assemblea de Museus de Catalunya i de l'Associació de Treballadors de Museus de Catalunya des que es va constituir fins que va desaparèixer, i també va ser de l'Associació de Museòlegs de Catalunya,
també des dels inicis fins que va decidir que no anàvem per bon camí, no ets l'única, penso que això ja ho he sentit diverses vegades. En la seva llarga i versàtil trajectòria ha realitzat treballs vinculats al món de l'art, de l'urbanisme i les biblioteques, però sobretot ha treballat al voltant del patrimoni i la seva difusió. Ha comissariat gran nombre d'exposicions de temàtiques molt heterogènies, però la seva vinculació professional al MNAT, al Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, ha fet que en els darrers 30 anys hagi participat en exposicions amb temàtiques vinculades al món romà, on ha desenvolupat tant projectes museològics i museogràfics com les activitats i programes educatius d'aquestes exposicions, i així com publicacions i altres aspectes relacionats amb la difusió del museu i el patrimoni de Tàrrega. Participa més com a professora en diversos cursos de postgrau i màsters vinculats al món de la museologia, l'educació i la difusió, als museus i al patrimoni, així com en cursos d'estiu i cursos de formació de professorat d'educació primària i secundària. Com a investigadora també ha participat en molts congressos i seminaris de pedagogia, arqueologia i patrimoni, sobretot, a més d'haver publicat els seus treballs en diversos llibres i revistes científiques. Algunes d'aquestes publicacions són el Museu Nacional Arqueològico de Tarragona, propuestas didácticas en torno al patrimonio romano, un taller de arqueología, patrimonio arqueológico, aprendizaje de la historia y educación, Sociedad y Museo Nacional Arqueológico de Tarragona, programas, proyectos y estrategias, la utilización del patrimonio arqueológico en el aprendizaje de la historia, experiencias del Museo Nacional Arqueológico de Tarragona, trabajar la igualdad y el género desde un museo arqueológico, los talleres del Museo Nacional Arqueológico de Tarragona, o Las piedras hablan para todos, propuestas para la accesibilidad desde el Museo Nacional Arqueológico de Tarragona, entre d'altres. Així com en Joan ens ha fet una introducció al món de per què de la didàctica de l'arqueologia, la Pilar ens parlarà en concret de l'exemple del Museu Nacional Arqueològic de Tarragona i de tot el que arriben a fer. Bueno, una pinzellada. Hola, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per la invitació. El fet de que estiguem aquí des del Museu Nacional d'Arqueologia de Tarragona no és perquè siguem exemplars, ni molt menys, sinó perquè som un exemple, perquè tenim molts problemes, com tots els que estan aquí sabeu, molts de vosaltres. No? El que sí que jo he portat coses, quan deia el Joan, he portat aquí, vam quedar amb la Naira que portaria alguns objectes per sortir després a les sales, i he vingut una mica com la dona orquestra, no? Em falta el tambor i si voleu ja em poso ja a tocar. No? Jo tinc una tendència a parlar bastant, i els que em coneixeu ja ho sabeu. Per tant, talleu-me quan us interessi, vull dir, quan vulgueu preguntar alguna cosa. La idea aquí, com deia el Joan, referit a per què podem utilitzar l'arqueologia per als nostres adolescents, per als nostres nens i nenes, no? És el mateix, no? Aquí lo important és que el que expliquem nosaltres es pugui interessar a vosaltres. Per tant, si el que estic explicant pues, es desvia o penseu que hi ha alguna cosa a introduir que és més interessant o una pregunta que voleu fer, vosaltres la feu i fem un diàleg que em sembla més profitós. No? De totes maneres, jo vinc per la pràctica, per aquesta part pràctica. El Joan ha posat, jo crec, ha donat unes pinzellades molt exactes de quin ús i quin servei pot tenir l'arqueologia. I jo no entraré tampoc en qüestions metodològiques, però sí que us parlaré de què ens hem plantejat des del museu a l'hora de fer propostes i desenvolupar el projecte educatiu del museu. No? Què ens hem plantejat? Una de les preguntes que ens hem fet ha sigut aquesta. El passat pot tenir interès per la gent d'ara? Pot tenir interès? I bueno, ens hem contestat algunes coses, no? Que poden ser aquestes o altres moltes. No? Pot ser la història un instrument de coneixement i crítica? És la història una ciència social que abasta el ser humà en la seva totalitat? Pot ser un instrument per entendre el món que vivim ara? Ens pot ajudar això? I una de les coses que ens hem respost és que l'aprenentatge de la història ens pot fer desenvolupar aquestes capacitats que deia el Joan, no? De qüestionar, de raonar, d'analitzar críticament. No? I una mica, doncs, com deia Ciceró, la història pot ser mestra de vida i ens pot ajudar una mica a situar-se. No? Treballem amb el patrimoni, no? I treballem des del Museu Arqueològic de Tarragona amb el patrimoni com una font, que comentava la Naira, no? Del coneixement històric. No? Les fonts ens permeten elaborar una ciència històrica, ens permeten allò que deia el Joan, basar-se
utilitzar un mètode científic, no? A partir de les fonts. Ens pot permetre això, no? Una aproximació crítica, no dogmàtica, eh? I per tant, ens pot permetre, eh? Estic dient ens pot permetre perquè tot és possible, no? O tot no pot ser possible, no? L'utilització de les fonts ens pot ser útil per qualsevol de les etapes històriques, no cal tampoc que siguin per el que comentaves del segle XVII, del segle XVIII. Ens pot servir per situar-se en totes les etapes històriques i ens permet passar d'una transmissió de l'aprenentatge, dels coneixements, amb un aprenentatge significatiu. És a dir, que el mètode i la història ens permet poder fer aquest aprenentatge significatiu. No cal que podem passar olímpicament d'aquesta reflexió, no? Però el món actual és un món molt complex, la relació amb el patrimoni, amb la història, ha variat moltíssim, la gent que s'acosta al patrimoni té interessos molt diversos i això també ens ho hem de plantejar des de centres on obrim la porta per ensenyar aquest patrimoni, no? I ens hem de plantejar mostrar-ho d'una manera que sigui comprensible, entenedora i interessant, eh? I que respongui a moltes d'aquestes qüestions que es poden plantejar. Em sembla que sobre l'arqueologia i el patrimoni arqueològic no cal dir res més del que ha comentat el Joan, però sí que nosaltres ens hem fet també aquesta reflexió, no? El mètode arqueològic ens permet treballar sobre les fonts, no? Pel coneixement del passat. Treballem sobre els subjectes. Jo diria que no hi ha cosa més fascinant, no? Per tothom que treballar sobre els subjectes. Són coses que ens desperten o ens poden despertar moltíssims interrogants i moltíssim interès, no? I treballem, o el mètode que s'utilitza, és el mètode hipotètic-deductiu, no? Plantejar les hipòtesis, analitzar, qüestionar, etc. etc. Tot això és una mica el que ens hem estat plantejant a l'hora de fer aquest projecte educatiu. Tenir en compte les característiques del patrimoni arqueològic, no? Treballem amb un patrimoni que és evidentment l'expressió material del passat, però que moltes vegades aquest patrimoni ens arriba de manera fragmentària, ens arriba a discontinu, fem una recol·lecció parcial d'aquest patrimoni i tot això ens dona una pista a l'hora de mostrar-ho, no? Hem de fer alguna interpretació, hem de facilitar interpretacions que faci que això pugui ser útil i pugui ser entenedor. Treballem, deia, amb els subjectes, eh? I els subjectes jo diria que són bàsics, no? Per conèixer l'ésser humà, són bàsics pel coneixement històric, que tota forma de comunicació implica el treball amb objectes i que si hi ha una característica que tinguin els subjectes, a més, és que tenen moltíssimes lectures, no? I que precisament aquest és un dels fets que ens fa plantejar la possibilitat de no acabar mai la nostra tasca, no? Mai tenim finalitzada la nostra tasca. Sempre tindrem interrogants i coses a poder plantejar, no? Eliot deia, no?, que qualsevol, fins i tot el més significant dels subjectes, és un emissari de la cultura de la qual prové, no? I que hem de tenir cura, no? de fixar-se, no? En aquests subjectes. Amb aquesta pinzellada una mica de les coses que ens hem plantejat a l'hora de proposar un projecte educatiu, com us deia, el museu no és no té un projecte educatiu exemplar, té molts dubtes i té moltes incògnites i té molts problemes. D'entrada té problemes amb les seves pròpies centres, és a dir, amb el que són els llocs on està exposat aquest patrimoni, uns espais que són obsolets, que necessiten d'una renovació de fa moltíssims anys que no arriba, és a dir, que no són espais que estiguin realment mostrats d'una manera propera a tothom que obri la porta del museu i entri. Vull dir, que necessita realment de mitjans de transmissió de tot el que amaga aquest gran patrimoni, que és el patrimoni, com sabeu, el patrimoni de Tàrraco. No sé si coneixeu el museu, heu estat, el coneixeu tothom? No cal que faci una aproximació. És un museu que, com sabeu, és el més antic de Catalunya. En el marc d'un element molt potent que és Tàrraco i el seu patrimoni, declarat Patrimoni Mundial l'any 2000. Un patrimoni que ha condicionat molt el traçat de la pròpia ciutat i per tant que està molt present en el traçat de la ciutat i això també s'ha de tenir en compte. I el museu el que voldria ser és un museu per Tàrraco, un museu per poder explicar aquest passat romà, no exclusivament, però aquest passat romà que és tan potent a la ciutat. És responsable d'una cultura material molt rica, eh?
la procedent de la ciutat romana de Tàrraco, intenta desenvolupar un projecte des d'una òptica integral. Un museu té una sèrie de funcions, i ha d'exercir una sèrie de funcions, i des de l'òptica del museu l'hauria de fer d'una manera coherent i integral. No? Ha de ser un espai per la memòria, hauria de ser un espai pel coneixement, hauria de ser un espai per la formació, hauria de ser també un espai pel debat, i més en un moment com el que ens trobem ara, la societat que tenim en aquests moments. Ha de ser un espai pel plaer, tu comentaves, no? L'arqueologia té aquest punt d'oci intel·ligent, no? Ha de ser un espai pel plaer, també, i ha de ser un espai per l'oci, no? Hauria de ser per un espai per l'oci. Si coneixeu el museu, no us atabalo, però bueno, tenim diferents centres, el Museu Arqueològic, on es pot on veure la vida d'una ciutat romana, el Museu Necròpolis Paleocristians, que ens parla de l'altra cara de la moneda, el món de l'amor, el Teatre Romà, un jaciment sense musealitzar encara i, per tant, que encara està ahí aturat esperant un projecte que el posi a la llum i que el faci útil per parlar, entre altres coses, de la ciutat i l'oci. Dos elements molt coneguts de la Via Augusta, la Torre dels Escipions i l'Arc de Barà, a Roda de Barà, que ens permet parlar de la Via Augusta i els seus monuments. La Vila Romana dels Munts, que és un jaciment molt important, Altafulla, que ens permet apropant-se a la vida quotidiana en època romana. I la Vila Romana de Sencelles a Constantí, que ens permet parlar de la tarda antiguitat. Amb aquest conjunt d'elements és evident que es poden fer moltes coses, no? Vull dir que realment és un ric patrimoni que ens permet moltes coses. El projecte educatiu del museu, que hem titulat Un viatge a la cultura romana, ens agradaria que fos aquest viatge a la cultura romana, realment és un dels pilars de la programació del museu. El museu, des de fa molts anys, té en el projecte educatiu un dels pilars d'acció, creu realment el museu en l'educació, creu que els museus en el segle XXI haurien de ser museus per l'educació i, per tant, en el seu valor educatiu i en un valor educatiu per la societat d'avui, no per la societat d'ahir, sinó per la societat d'avui, amb una responsabilitat de transmetre el coneixement, és a dir, d'informar, de difondre, d'interpretar, d'educar en tots aquests temes, amb la voluntat d'implicar la societat en aquest discurs i, per tant, amb una voluntat d'interacció, amb una voluntat de col·laboració i jo diria amb una gran humilitat. Moltes vegades caiem amb la tentació de pensar que ho sabem tot des dels centres on fem la difusió d'aquest patrimoni i evidentment no ho sabem tot, no ho podem fer tots sols i creiem molt en els projectes de col·laboració. Intentem, com veureu, posar en marxa recursos diversos, tant en mitjans com en continguts. La nostra obligació, aquí estem parlant d'educació formal i dirigida, la composició del grup és fonamentalment de persones que us dediqueu a l'educació d'adolescents, però des d'un museu no hem d'oblidar o no hem de deixar de pensar que la formació, l'educació, no té límits d'edat, no té etapes, evidentment etapes, no? Però que no podem pensar només en dirigir-nos a una etapa. Comença quan traiem el cap en aquest món i acaba doncs, quan marxem. No? I en aquesta voluntat d'arribar a tothom és on intentem esmerçar recursos diversos. Aquests recursos els desenvolupem com a activitats permanents, però també com a activitats temporals lligades a exposicions temporals o a events o a esdeveniments concrets que es van succeint al llarg de l'any a la nostra programació. És evident que la societat és plural i que, per tant, les propostes han de ser plurals. I amb això també és un altre dels temes que ens fa replantejar constantment el nostre projecte educatiu. Dintre de les activitats que proposem, articulem el nostre projecte amb exposicions, amb audiovisuals, itineraris, visites guiades, activitats de reconstrucció històrica, cicles de conferències, seminaris, concerts, clubs de lectura, cicles de cinema, activitats teatrals, tallers amb la intenció d'arribar a aquesta qüestió que comentava a l'inici el Joan, que era quins interessos pot tenir la societat sobre aquest patrimoni, no? I que com que són molt diversos han d'intentar veure com programar aquestes diversitats d'opcions.
Em centraré avui molt en les activitats permanents perquè són les activitats que estan dirigides fonamentalment al gruix de persones que us poden interessar aquesta proposta que fem. En aquests moments articulem 20 activitats permanents dirigides als diferents nivells de l'educació formal, des d'educació infantil fins a educació postobligatòria, una mica tot aquest ventall. I com veureu pels títols pels noms que li hem posat a les activitats, van dirigides a resoldre o a plantejar-se qüestions molt diverses. Un dels primers, els objectius d'aquestes activitats, que jo crec que estan molt en la línia del que també hem estat parlant fins ara, és fonamentalment ser un instrument al servei de l'educació, que posi a la societat en contacte amb aquest patrimoni del qual tenim l'obligació de gestionar. Una de les coses que ens ha sempre interessat és plantejar activitats concretes, no? Centrades en un tema o en un objectiu precís, intentar resoldre en la mesura que es pugui una sèrie d'interrogants, no? També que es permeti un alt grau de participació, de tria, de reflexió, que en aquestes activitats la part participant en aquestes activitats sigui una part activa, no una part passiva, que es puguin plantejar des de punts de vista diversos i que es puguin aplicar a qüestions o interessos diversos, no? Que incitin, en definitiva, l'interès per la història, per l'arqueologia, per l'art, una mica per la nostra cultura, per el nostre món, no? Pel que som, no? I sobretot que això, no? Que puguin tenir interès per la societat d'avui, que és una de les qüestions que ens semblen molt important. A nivell de característiques didàctiques en les quals ens plantegem aquestes activitats, una de les qüestions és tenir present les capacitats i els interessos dels participants, no? És una de les qüestions fonamentals, no? A qui ens dirigim i quins interessos i quines capacitats tenen, no? I amb què venen i què volen, no? Aquestes activitats, per nosaltres creiem que important que tinguin una interacció mental, però també que tinguin interacció manual, interacció emocional, i que intentin aquestes tres interaccions viure-les de manera directa i amb acció, no? Que puguin respondre a qüestions que tinguem definides clarament, no? Que puguin plantejar qüestions i que es puguin resoldre aquestes qüestions. Amb aquesta visió de tenir utilitat, no? Això ens ho plantegem cada dia, no? Això és útil, això ho deies, no? Tu també, no? Això serveix per alguna cosa i ens ha de servir per alguna cosa? Bueno, doncs cada dia ens ho plantegem, si som útils o no, i intentem resoldre-ho, no? I a vegades ens adonem compte que no som útils, no? I ho hem de reconduir. O a vegades diem, mira, l'hem encertat i això sí que ha servit per alguna cosa, no? Doncs això pot ser interessant. Han de ser divertides, nosaltres creiem, no? I som que allò de la letra con sangre entra no té ni cap utilitat ja fa molt de temps, no? Han de ser divertides, han de ser imaginatives, no? Han de moure la imaginació. També creiem, perquè venen a fer aquestes activitats al museu, no? Han de tenir una durada adequada. Això pot semblar una tonteria, no? Però no creiem que sigui cap tonteria. Han de tenir una durada adequada i quan es plantegen de fer activitats hem de tenir en compte això, no? Que tinguin una durada adequada. Han de permetre la tria, han de permetre la col·laboració i nosaltres també creiem que des de la història, des de l'arqueologia, ens hem de plantejar qüestions que puguin tenir un interès més general. Qüestions de gènere, qüestions d'accessibilitat, qüestions de col·laboració, de col·laboració. Totes aquestes qüestions han d'estar presents a l'hora de formalitzar aquestes activitats que podem fer des del patrimoni. Us passo unes quantes imatges ràpidament d'algunes de les activitats que tenim, perquè me van demanar també que expliqués alguna de les activitats que tenim en col·laboració entre el museu i les escoles, algun projecte que hem fet en col·laboració. I ho he deixat pel final, per tant, això us ho passo ràpidament. Jo sempre dic que seria molt més útil que vinguéssiu al museu i que ho poguéssim mirar, i això la Naira ho sap, que a mi m'agrada molt més, el fet que vingueu i que remenem, per això m'he portat aquests quatre trastos, no? Per poder-los després tocar, però jo crec que és més útil, no? Que vingueu, veieu el lloc on treballem, amb totes les seves dificultats i la seva problemàtica, que veieu quins elements de mediació fem servir i que els puguem valorar entre tots i fins i tot el que és interessant és posar-los en qüestió, no? Per què això i no això altre, no? Per què heu decidit fer aquesta cosa i no heu pensat que potser
Jo tinc una idea molt bona, perquè no he utilitzat això altre que potser serviria per aquesta edat o per aquests interessos. No? Però bueno, com que no m'he pogut portar tot, us passo quatre imatges de quatre coses. No? Un dels tallers és això, no? Intentar respondre a què és l'arqueologia. No? És un taller que per nosaltres és fonamental, és ensenyar el mètode, és aquest, ensenyar el mètode i utilitzar el mètode. Tenim un, li hem dit encaixa la història, perquè tenim un moble, és un moble de calaixos, i en aquests calaixos el que es reprodueix és una estratigrafia, tipus, no? Des del paleolític a l'actualitat, no? I el que hem de fer és encaixar coses, no? Encaixar jaciments en el que passen aquestes coses que ens surten en aquests calaixos, i això ens ha de servir per intentar reconstruir la vida d'aquelles determinades èpoques, no? Des de la societat caçadora-recol·lectora fins a la societat de la comunicació. És a dir, intentar veure què ha passat en cada època que ens permet dir que estem aquí i no estem en un altre moment. No? I després el que proposem és això, que a partir del conèixer el mètode es cavin tres jaciments, que són tres jaciments ficticis, no? Que estan construïts en aquesta aula-taller, i a través del mètode poder fer el que fa l'arqueòleg a l'excavació, que és recuperar què és el que ha passat a cada un d'aquests jaciments. Bueno, això s'explica en mètode. L'expliquem amb aquestes eines, es pot explicar amb moltes altres eines. A molts museus en aquest moment d'arqueologia, o hi ha una sala dedicada a explicar el mètode, amb millor o pitjor fortuna, o hi ha activitats que el que volen és apropar el mètode arqueològic. No? Què ens hem preguntat també? Això s'ho pregunten els nens més petits, allò de les preguntes que fan. No? Hi ha molts nens, no, a Tarragona, que van per Tarragona i pregunten què és això quan veuen una muralla, o què és allò altre quan veuen l'amfiteatre. Intentar respondre a què és això ens va portar a fer aquesta activitat. No? Què és el joc? És una manera de socialitzar-nos. No? Què ens agrada quan som petits i no quan no som petits? Ara també, jugar, relacionant-se a través del joc. Pues, fer una activitat que ens permeti veure, no? Que nosaltres no som com bolets, sinó que hi ha un passat, hi ha una història, hi ha un fil conductor de moltes coses, no? A través del joc, i això és el que fem amb aquesta activitat. No, ni expliquem els emperadors, ni la llista, ni cap cronologia, el que fan és jugar com es divertien els romans i a través d'això conèixer aquesta societat romana i aquest patrimoni. Què tenim en el museu que ens ajuda a poder explicar coses? Molts elements que ens parlen de la mitologia. La nostra societat, la nostra cultura, està farcida d'elements que venen d'aquesta mitologia. No? Intentar apropar-se a la mitologia a partir del patrimoni que tenim al museu. I tenim dos circuits. Un circuit que és pensat amb els més petits, que és aquest per Júpiter, entrarem a l'Olimp, que és un joc, és com els 12 treballs d'Hèrcules, no? Per fer per al museu, i que quan logren solventar aquests 12 treballs d'Hèrcules, aconsegueixen tots els atributs dels déus i poden entrar a l'Olimp, que com veieu aquí tenim aquesta muntanya de l'Olimp, que ens serveix per articular les històries que expliquem a través de les peces que veiem al museu. Un joc que, en el que entra a l'escoltar sons, al fer mímica, al posar en solfa una sèrie d'elements, a l'entendre què és el que estem vivint en aquest patrimoni. Això per als més petits. Per als més grans tenim 6 itineraris mitològics, ho veureu per qui he portat aquest diccionari dels déus, que el farem servir a la sala. No? El que proposem és això, que reconstrueixin 6 itineraris mitològics, que estan tots fets a partir de 5 peces, cada un d'ells, del museu, que ens articulen aquest recorregut. Jo he portat també els materials que tenim de suport, si us voleu donar una ullada els puc anar passant, no sé si és útil, si és un enrenou, però bueno, aquests són els 6 itineraris mitològics del Posa Ordre a l'Olimp, en el que intentem això, no? Reconstruir aquestes 6 històries de déus, d'éssers, d'herois i divinitats de la cultura clàssica, que a més ens han traspassat a la nostra cultura i estan en la nostra cultura. I això sempre els diem, no? Quan diem
avui hem fet una bacanal, no? Que això als adolescents els agrada molt, no? Pues d'on ve, no? La bacanal, aquesta, preguntar-se això, no? De què vol dir bacanal, no? O quan si portem un cotxe i resulta que és un Clio, no? Pues d'on ve Clio, no? Què és Clio? Sabeu què és, no? Fer aquestes preguntes, intentar resoldre-les a través d'aquests itineraris, no? El poder de les imatges, no? Tots creiem que, molts creuen que la comunicació, les imatges, la publicitat és una cosa nostra, no? Molt en la nostra cultura. Veure, no? Com les imatges ens expliquen coses, no? I com els romans tenien un sistema de comunicació a través de les imatges molt potent, no? Pues aquest vint al museu i quedat de pedra, el que s'hi planteja és això, no? Que es construeixin ells la seva pròpia imatge amb tots els elements simbòlics que utilitzaven els romans per fer-se notar o fer-se veure o manifestar-se davant dels altres. Crear aquesta publicitat d'un mateix, no? I és la proposta que els hi fem. És un recorregut que es basa en la col·lecció d'escultura, però que es pot, com veieu, aplicar a moltes preguntes i molts plantejaments. Al final s'acaben fent el seu propi retrat de romà. Això amb els adolescents funciona molt bé perquè són ells el protagonista d'aquesta història i, per tant, és una activitat que funciona molt bé amb grups d'ESO, perquè és allà on es retroben, no? On realment poden manifestar-se d'una manera més clara. És un estudi també psicològic i sociològic, de veure amb quin model es representa cadascú, i és molt divertit també. Dona molt de sí, de cara fins i tot a la pròpia classe, al propi grup, perquè és molt, molt, molt interessant. Els viatges, no? Vull dir, si alguna cosa ens agradaria a tots, m'imagino que és fer un viatge al passat, si poguéssim, no? Al futur també, però al passat també ens agradaria, no, viatjar. I plantegem dos tipus de viatges. Un en el que els participants es converteixen en explorador i exploren el museu i, per tant, s'enteren del que és el museu i a la vegada exploren la cultura romana i la ciutat de Tàrraco a través d'un joc de pistes en el que han de fer unes... anem justos, no? Bueno, passo molt ràpidament, el retrobem-nos a Tàrraco, una activitat a través de 6 maletes que representen a 6 personatges de la Tarragona romana, 3 homes i 3 dones, el que us comentava també del gènere, no? En les nostres activitats ha de ser aquesta realitat. Som homes i dones, no? La nostra societat està formada d'homes i dones i hem de fer aparèixer els homes i les dones i fer-los reviure, no? I aquí, doncs, aquí els tenim, no? En aquest viatge per al museu a través d'aquestes 6 maletes. La comunicació, l'epigrafia, no és altra cosa que un sistema de comunicació, però no solament l'epigrafia, els segells, els títoli picti, una quantitat d'informació que tenim que ens han deixat els propis romans, allà a les nostres preses. Pues, bueno, convertint-se en reporters d'aquest diari històric que és el Vox Populi, que també el tinc per aquí, per si voleu veure. Tinc aquí. El Vox Populi, es converteixen en reporters, van per les sales del museu, doncs convertint-se i havent de solucionar tota una sèrie d'aconteixements que passen en aquell moment a Tàrraco. La ciutat, l'urbanisme, no? I no només la forma, sinó la funció, no? De les ciutats. Les nostres ciutats venen d'aquest concepte de ciutat, indagar sobre aquest concepte, no? I fer-ho d'una manera, doncs, participativa, que cadascú pugui construir la seva ciutat, plantejar-se com fer aquesta ciutat i plantejar-se moltes necessitats que tenen les ciutats. El teatre, una cosa tan romana i tan nostra també, veure, conèixer el món romà a través del teatre. Tots els sentits, cadascú tenim les nostres capacitats. Uns veiem, els altres sentim, els altres tenim el tacte molt desenvolupat o l'olfacte, fer reviure Tàrraco a través dels sentits. O a la necròpolis, no tenir un laboratori forense, però pràcticament, no? Resoldre 6 casos de 6 persones enterrades a la necròpolis, no? A través del mètode, del mètode arqueològic. Un laboratori d'antropologia física, un laboratori de simbologia, un laboratori d'arqueologia i un laboratori d'epigrafia, que ens ajuda a resoldre 6 casos a través de 4 elements patrimonials. És a dir, què és molt important? Jo diria, escollir molt bé les eines i escollir bé el mètode. I també escollir o intentar encertar-la en els elements de comunicació per lograr
tot aquest viatge en aquest passat. Bueno, us passo també si voleu donar una ullada. Acabo ràpidament. Bueno, hi ha més activitats, un taller d'arquitectura a la vila de Sencelles que ens ho permet. L'empatia, convertint-se en romans, tenim el Caius i la Faustina, que són els anfitrions de la vila romana dels Munts, que ens ajuden a traslladar-se en el seu món, no? A través de l'empatia, a través dels subjectes que ens deixen tocar, olorar, fer, manipular, etc., etc., per fent-se partíceps de la seva vida. El llenguatge de les pedres, que és un llenguatge que parla per tothom. Afortunadament les pedres es poden tocar, es poden olorar, es poden treballar, es poden fer moltes coses. Les pedres ens expliquen moltes coses, no? Aquestes activitats de reconstrucció ens van permetre fer aquest carro. Jo dic sempre que anem sempre amb carro en el museu, per això que us deia, no? El museu té unes limitacions, moltes limitacions, i hem buscat aquesta estratègia dels carros i les carretes i els carritos, no? Per fer aquesta mediació didàctica i plantejant-se moltes coses, no? Aquest fent parlar les pedres intenta això, no? Esbrinar des del llenguatge de les pedres les moltíssimes coses que ens amaguen aquestes pedres, que les hem de fer aflorant de tots, no? Aquí veieu algunes coses. I ara molt ràpidament explico dos projectes, si em dones temps, dos projectes molt ràpidament. Perquè no és només el que podem fer del museu cap a fora, sinó que el que podem fer en col·laboració, que això em sembla molt important. Jo diria que en aquests moments potser és de les coses més importants i en el camí que estem, perquè ens sembla que és el més interessant. Aquest és un projecte Comenius Regio, no sé si els coneixeu, actualment em sembla que es diuen Erasmus Plus, en aquest moment. Són projectes en els que pot, fonamentalment, estan dirigits al món de l'educació, però hi podem col·laborar altres estaments i institucions que tinguem l'educació com un dels motors de la nostra feina. Aquest va ser un Comenius Regio fet entre les ciutats d'Orleans, França i Tarragona, que ja veieu quins són una mica les motivacions, i això ens va permetre fer moltes coses. Treballar conjuntament per realitzar moltes coses a l'aula i a l'escola i per realitzar moltes coses al museu que s'han quedat després de manera permanent i que podem oferir ara a tothom, a tota la societat. Que a mi em sembla que són aquests projectes que sí que tenen un sentit i un contingut. En l'escola es van fer un jardí romà, es va fer una unitat didàctica que es va treballar des de P3 fins a 6è de primària, perquè era una escola de primària. En el museu, en la Vila Romana dels Munts, vam fer un hortus experimental en col·laboració amb l'IRTA. Vam fer, bueno, aquí veieu algunes imatges d'aquest hortus experimental, una nova activitat didàctica, aquest us portem a l'hortus, amb aquests dos carros que ens servia per fer un recorregut per la Vila dels Munts, però des del punt de vista del context natural, el context històric, tot això ja el teníem, amb el Caius i la Faustina, i en canvi aquest ens permetia fer aquest recorregut per recuperar aquest context natural. Veieu, una activitat que està pensada per al total de la societat, no només per l'educació formal. Ens va permetre fer una exposició temporal, aquest Paradisus, que era una reflexió sobre el tema dels jardins, tant en època romana com en època medieval. I va tenir una sèrie de conseqüències, com és el poder fer un itinerari des dels Munts a Tamarit per recuperar o conèixer l'entorn natural des d'època romana fins a l'actualitat i veure tota l'antropització que hi ha hagut en aquest sector, veure quines traces hi ha encara del passat natural i veure com s'ha anat formalitzant. I aquest itinerari, 5 pel NAT, que ho veureu, que són uns itineraris que fem de manera autònoma, que proposem, són lectures del museu, allò que dèiem, unes lectures del museu que són diverses, jo us puc deixar aquest material, si el voleu veure, us ho passo. I que són activitats que es queden ja de manera permanent. I aquest projecte en el que estem ara, que és un projecte que jo us suporto perquè és un projecte que em fa una especial il·lusió, un projecte que hem desenvolupat a Constantí, Sencelles és un monument que està ubicat a Constantí, una població, com si la coneixeu, amb moltíssims problemes, és on està la petroquímica, és una població que va canviar radicalment de ser un petit poble rural a ser una ciutat dormitori amb moltíssims problemes, amb una població escolar
molt, amb moltíssima casuística, per dir-ho d'alguna manera, amb dos centres de primària públics, un centre de secundària públic i un centre concertat que és de l'Opus, i a més és només per nois, vull dir que imagineu-vos aquesta casuística que és molt diversa, i nosaltres fa 4 anys vam plantejar a l'Ajuntament, sempre havíem treballat amb els centres educatius a Sencelles, però era fer un projecte que anés més enllà, que plantegés als centres educatius agafar Sencelles com una eina dels projectes curriculars, és a dir, agafar Sencelles i posar-ho com una eina dins dels projectes curriculars, si els hi podia interessar. Els hi va interessar, fa 4 anys que treballem, i això tenia com, bueno, com objectiu, si els veieu aquí, era realment que participessin els adolescents i els joves amb el coneixement de Sencelles i sobretot amb la seva difusió, i que això els hi servís per ells d'alguna manera, i que a més això es fes treballant a partir de les noves tecnologies, perquè és un dels temes que també ens preocupava molt. Com comentàvem al principi, no? Estem canviant la manera d'educar també, i hem de veure com fem això, i no sabem massa bé com estem fent-ho, si ho fem bé, si ho fem malament. I un dels plantejaments era aquest, no? Treballar a partir de les noves tecnologies. I la veritat és que ha donat de si moltes coses, Una que ha donat de si és que els alumnes han agafat Sencelles com algú seu, és a dir, ara s'ho senten seu. Ara creuen que és un bé que han de defensar i a més l'han d'utilitzar. I a partir d'aquí ens han ajudat a difondre-ho a partir de vídeos, de còmics, de documentals, de típtics, d'audioguies fets pels alumnes, i amb això estem treballant. És un projecte que no està finalitzat, que anem renovant any rere any i que cada centre treballa amb el nivell que creu més adequat. En aquests moments estem entrant ja en una fase en què els que han treballat a primària ja han arribat a secundària, i per tant hem de veure els efectes d'aquest projecte, per a bien o per a mal, en el seu currículum, i bueno, penso que és un projecte a observar, perquè penso que pot donar moltes coses. Bueno, jo fins aquí puc leer. Continuarà. Aviam. Com que jo sabia que la Pilats portaria objectes, jo no n'he portat, i el que he fet ha estat pensar quins objectes tenim aquí que puguem utilitzar. I també suposant que treballaria més al món romà, jo he pensat que podria agafar el món d'abans, el romà, és a dir, tot aquest món de l'edat dels metalls. En concret he agafat el jaciment de Genó, que el teniu aquí, i que és prou important. No? Us ensenyo una mica l'exemple tal com jo ho treballaria i després sobre les vidrines podem fer-ho. Això que us faço ara no és Genó. Això és un jaciment semblant que vaig excavar junt amb altres, amb en Joan Sant Martí, en fi, bastanta gent més, per aquí a l'Ebre. Imagineu aquest plan arqueològic i aquest llibrot. Aquest llibrot és la memòria d'excavació. A Genó tenim, també us passaré el plano, i aquest és el llibre que se'n va fer. Aquest és més bo. Està fet amb tapa dura. Molt bé. Això és tot el que es va trobar. Com que a nosaltres ens agrada sempre imaginar, a partir de les troballes comencem a fer un exemple de com podria ser això, com ens ho imaginem, i en fem aquesta imatge. És la imatge a partir de les troballes. Per tant, aquí hi ha implícites moltes hipòtesis, que ara aquí no en parlem, no? Diguem-ne, aquesta imatge és fruit de discutir-ho molt, i és fruit d'un laboratori que va durar 3 anys d'arqueologia experimental, de construcció experimental. Construir i tirar a terra i tal. Al final va morir cremat, incendiat. En què passava? I ara, mireu, això és un exercici escolar sobre això que us hi acabo d'ensenyar. Això és una de les cases i em limitaré. Aquest, per cert, aquest jaciment arqueològic, me n'oblidava, és el mateix
que en un moment determinat, quan es va fer el Museu d'Història de Catalunya, van agafar per il·lustrar aquest període. Si aneu al Museu d'Història de Catalunya, veureu aquest jaciment en cartró pedra, que és això. Això és el catàleg del museu. L'he portat per si algú després ho vol mirar. Bé, però això no és l'important. L'important ara és veure què n'hi faríem d'aquest... què us proposo fer-hi? Observeu que ho trec d'un llibre de text. No espero que hi sigui. Sí. Bé, diu, els investiga... llegeixo el que des de baix no podreu llegir, em salto la identificació, el jaciment, arqueològic, el lloc, s'han descobert una sèrie de cases d'un llogaret de la fi de l'edat dels metalls. No diu més. Els investigadors han reconstruït acuradament l'aspecte de cada una de les cases i han arribat a la conclusió que una bona part dels aliments es guardaven en grans gerres situades en unes golfes, tal com es veu en el dibuix. Aquestes gerres, vosaltres ara, quan girem la cantonada, les trobarem aquí. No les d'aquí, les de Genó. Cada gerra té una capacitat aproximada de 70 litres, de 70 quilos, diu. I se suposa que hi envasaven ordi. Aleshores, aquí, el dibuix, estan col·locades les gerres tal com més o menys es van trobar, esbrina la quantitat de quilos d'ordi que es poden emmagatzemar a les golfes suposant que hi haguessin 15 gerres. Aquí et donen la capacitat de les gerres, per dir-ho, si n'hi haguessin 15, en quant ordi hi ha? Sabent que l'ordi, segona qüestió, sabent que l'ordi perd una tercera part del seu pes al transformar-se en farina, per tant, un quilo d'ordi queda reduït en una tercera part, quants quilos de farina calcules que es podrien produir amb l'ordi emmagatzemat a les golfes? Doncs ja has de treure un terç, no? Suposant que el consum humà de mig quilo de farina per persona i dia, suposant, mig, quants dies creus que podria viure una família de 7 persones amb aquestes reserves? Bé, veieu, aquests càlculs no són més que plantejaments d'hipòtesis, no? Suposant que, si aquí hi hagués ordi, en aquest cas hi havia ordi, aquí sabem que hi havia ordi, mel, etcètera, etcètera, no? Hi ha vegades que ho sabem i hi ha vegades que no ho sabem. Llavors, bé, ara podríem anar més enllà. Aquest és un exercici sobre una casa. El que veieu aquí ara, això és Genó. És la reconstrucció de Genó, que també és una hipòtesi. Això que us passaré en José Luis Maia, que és l'arqueòleg que va excavar això, abans de morir-se, va morir d'una malaltia complicada, li feia molta il·lusió que féssim aquest exercici. Jo el vaig fer una mica per ell. Aquesta és la reconstrucció, diguem-ne, que imaginem, no? És fruit de discussió, perquè ara podríem dir, i com ho sabeu, que només tenien una hipòtesi, no? Aquestes parets tenen, no sé, un braç d'amplada, no? Podrien tenir un segon pis, i com ho sabeu que no hi havia un segon pis aquí? Doncs no ho sabem, no? És a dir, i com ho sabeu, sí, podríem anar plantejant com ho sabem, Anem a veure l'exercici que farem allà fora, no? Això és la forma de Genó, dibuixada ja per criatures, pensant en criatures, bueno, bé, això. I ara, això no ho podeu llegir, vaig a... aquí ens expliquen on està situat. I que l'any 55 un bon senyor va trobar que per allà hi havia unes pedres i es va decidir, algú va decidir que s'irien excavant i algú va excavar. Això és el que diu aquí. Diu que aquest lloc és un lloc una mica elevat, parla d'aquests turons testimoni que són tan freqüents en el cinturó de Lleida, no? I aleshores diu, i van trobar això, i dona aquesta planta, no? Si ara mireu aquesta planta, doncs que José Luis, l'arqueòleg, ho va etiquetar, no? I va posar números, doncs bé, hi ha els números, no? I ara comencem, escolta'm, això què? Què deu ser això?
que és això com una mena de convent, aquí hi ha frares, aquí dintre, que és un campament militar, aquí hi ha soldats, aquí hi havia famílies, anem a plantejar les hipòtesis, però per saber les hipòtesis anem a veure què hi hem trobat. Llavors ara, què hi hem trobat, el que teniu aquí? I comencem a trobar metalls. Quina mena de metalls hi ha? Ens els mirarem. Aquí es donen els principals prototipos. Després es troben coses de pedra que són motllos. Però aquí fonien alguna cosa, no? Sabem que fonien bronze. De ceràmica, llavors aquí comencem a trobar gerres, de molts tamanys. Això serien les troballes. Ara, per seguir, ens podem fer totes les hipòtesis que voldríeu, què hi posaven, aquestes gerres, què hi feien, però l'arqueòleg, per respondre a aquestes preguntes, què necessita? Què necessita per saber què hi havia dintre d'una gerra? O bé hi troba alguna cosa dintre, o bé fa, o existeix algun tipus d'analítica que ens dirà que aquí hi havia alguna cosa, efectivament. Llavors, necessitem analítiques. Doncs bé, anem a veure les analítiques que vam fer. No? I ara aquí està en moda l'anàlisi de laboratori. Doncs ens comença a dir el poden, bueno, primer ens comença amb el carboni 14, el poden. Els tipus d'arbres, les fustes cremades, anàlisi de les restes de fauna, aquí tenim ossos i tenim cadosques, de les granes vegetals, home, els metalls, també els hem analitzat. També he analitzat, que no sé què diu aquí, el fons dels vasos, doncs aquí sabem, aquí sabem els continguts. Llavors, sabem, aquest vas tenia un ordi fermentat, això és cervesa, sí, no, és una hipòtesi, no? D'altre, imaginem que hi havia grans, però vam trobar grans, algun tenia mel amb molta seguretat, bueno, etcètera, no? Les closques i el fi del poblat, quina hipòtesi posem pel fi del poblat? Perquè ho vaig trobar tot cremat i no van emportar-se gran cosa, per tant jo suposo que això es va cremar. Hem explicat, hem plantejat les anàlisis que l'arqueòleg hauria demanat. I ara venen tot un munt de preguntes. I ara començarem a plantejar, anem a veure. Ara us faig possibles preguntes que podríem fer traduïdes en hipòtesis. Suposant quantes gerres d'ordi hi podia haver en cada un d'aquests departaments? 4? 5? Clar, per la resposta, l'alumne no, però el profe el pot trobar aquí. Sí, entre 4 i 5, crec. Molt bé, d'ordi. Després n'hi ha d'aigua, després n'hi ha de no sé què. Si les col·loqueu allà dintre, és que no hi cabien. Poseu les gerres, els trossos que s'han trobat, de gerres grans, algunes reconstruïdes, són tanalles enormes, no? Comenceu i veureu que, bueno, quan no tinguessin altells, no sé on dormien, perquè no hi caben. Però, aleshores, comencem a veure cada casa quantes tanalles hi havia que contenien ordi. Molt bé, feu el càlcul, els hi ensenyem a fer el càlcul. I llavors veuran que si es mengessin un quilo de pa cada dia, o mig quilo, de pa, de farinetes, és igual, si consumissin això, el que tenen aquí no els hi duraria per més enllà de 3 o 4 mesos. Però llavors és que sorgeix un altre problema. Però, i escolta'm, i quanta gent hi vivia aquí dintre? Els vostres alumnes diran, una família, va, és una hipòtesi, que hi visqués una família. I alguns llocs no, perquè no hi havia focs, d'altres sí, podem anar-ho discutint. Però en tot cas, bueno, contem que hi visqui una família, no? Llavors vindrà el segon problema. I una família, quan són una família? Perquè ells, amb els paràmetres de les famílies actuals, us diran que són un pare, una mare i dos o tres criatures. Clar, clar, si això ho féssim al nord d'Àfrica o a l'Àfrica subsahariana seríem uns quants més. Per tant, aquí començarem a discutir, bueno, hi havia un papa i una mama, o hi havia dos papes i una mama, o tres mames i un papa, és a dir, la família pot ser de moltes maneres. Fabricarem una hipòtesi, o dues, o tres. Si n'hi poseu 5 per cada casa, que seria un estàndard com el d'ara, us sortiran 70, 80 persones, crec que surten aquí, no? Clar, si n'hi poseu més, doncs les dupliqueu, no? És a dir, això és el procés de construcció de les hipòtesis útil per als nostres alumnes i que ens obliga a incorporar
tècniques que l'arqueòleg fa servir, o sigui, mesurar el contingut. Quants litros de mel hi cap amb la gerra de mel aquesta que hi ha aquí? Sí? Quants litros? I per tant, quantes colmenes avui faríem servir per omplir això? És que jo, per saber això del pa i l'ordi, jo vaig haver d'anar amb un forner, preguntar-hi, no? I no amb un, amb diversos vaig anar, perquè no eren coincidents. Però sí, em vaig fer la idea que hi ha una proporció que es perd, que és més o menys el que vaig posar. Però és clar, l'arqueòleg és que fa això, ha de fer això, ho pot fer més precís després, però d'entrada ha de fer això. I amb la mel passa el mateix. És a dir, aquesta construcció d'hipòtesis jo crec que és per on hem de començar. Són les coses que podem ensenyar a partir dels objectes. I ara anem allà i anem a mirar cada objecte i anem fent preguntes a sobre dels objectes. No? Però abans la Pilar ens ha d'ensenyar els seus. No,